Enmig de l'hivern, el Nadal il·lumina un temps d'esperança i de comunió. Les cases s'omplen de llums i cançons i l'aire és ple de màgia i tradició. Els carrers s'engalanen amb decoració, els arbres brillen amb tota la seva glòria, els nens somriuen desbordants de joia i les famílies s'uneixen amb emoció. Al voltant de la taula compartim el pa amb torrons, neules i dolços per agradar. Brindem per l'amor i la felicitat. El Nadal ens recorda el poder de donar, d'estendre una mà als que més ho necessiten i fer d'aquest món un lloc millor per habitar. Que aquesta època ens porti pau i harmonia i ens recordi que l'amor és la clau. Bon Nadal per tota la família, que la màgia ens acompanyi cada dia.